Lino, el petit eriçó. Mentre passejava pel bosc, el petit eriçó es va trobar amb el seu amic el roure. Què et passa, amic? Estàs enfadat? Més que enfadat, estic malalt. Mira, les persones estan llançant moltes escombraries pel bosc i ara està tot brut i contaminat. No et preocupes, això té solució. Ara cridaré al meu amic el mag. Pataplís, pataplàs, dues rodes tindràs. El mag transforma les potes de Lino amb unes rodes màgiques i en un moment Lino neteja el bosc. Al dia següent... Hola, Roure, avui sí que estàs content, veritat? Clar, ara està tot net. Esperem que la gent siga respectuosa i no torni a embrutar el bosc. Sí, segur que no l'embruten. Jo els he ensenyat com classificar les escombraries amb els contenidors. Mira que veo, diuen en el Boquera de Carcaixent. Contenidor groc. Plàstic i llaunes. Contenidor verd. Vidre. Contenidor blau. Paper i cartró. Atenció, xiquets, hem d'aconseguir la regla de les 3 R's. Reduir, reutilitzar i reciclar. Respectem la natura. Lino, el petit...